la quarta edició que fem de la Fira del Comerç, veig que va fent-se cada vegada més gran. Jo penso que l'any que ve, pues, no sé si tindrem que agarrar un passill o eixamplar-lo, ja veurem això. Totes aquestes coses pareixen a vegades poc important, però realment tenen més importància de la que creem. És una manera de que tots els comerciants puguen exposar els seus productes, donar-se'n a conèixer, i això és molt important, perquè hi ha vegades que no coneguem que tal tenda fa tal cosa i existeix, i aquesta és una manera en un dia que tot el món pugui comprovar. Vull agrair infinitament la col·laboració d'associacions, de l'Ajuntament, totes les conselleries que n'hi ha implicades, i el gran esforç que fa el comerç del poble per traure la seva tenda i ficar-la així dos dies. Per ells fàcil, però no ho és, perquè no és qüestió d'un rato de faena o dos dies. Portem des de després de falles organitzant el tema. I en realitat pues, ha sigut un gran èxit. Tenim el triple d'expositors que l'any passat. Les primeres paraules vull que siguin d'enhorabona a la junta directiva que presidix així el nostre amic, perquè un any més han fet que esta Fira del Comerç se superara. Estava comentant el president que l'any passat diem que era la de la consolidació, però este any jo crec que té algo molt més especial, i és que dins d'esta època de crisi que per desgràcia estem passant, els expositors així s'han triplicat. Vol dir que la gent de la Pobla, els comerços de la Pobla, saben que tenen que treballar, que tenen que eixir, que tenen que incrementar els seus esforços per eixir en aquests moments de crisi. I això és una alegria perquè vol dir que la gent té i s'empuja, que tenim els valencians, que tenim els poblanos i que anem a eixir quant antes d'aquesta situació crítica que tenim ahir.